I ara sí, tornem al futbol. Xerram del Mallorca, que trenca una ratxa de 6 partits sense perdre i cau a zona de descens després de perdre per 2-1 davant un Osasuna que es posa líder. El Mallorca ha protagonitzat un inici de partit lamentable, cosa que ha aprofitat l'Osasuna per fer 2 gols. El primer al minut 9, assistència de Roberto Torres i Unai García, l'únic marcatge d'un company, remata tot sol de cap. Al minut 13 han repetit els navarresos, en aquest cas amb un pot de fortuna. Xuta Oller, toca Oriol i la pilota entra. Cabrero reacciona massa tard. El que ha reaccionat a partir d'aquí ha estat el Mallorca. Al minut 20, Coro retalla distàncies en una jugada en què el mallorquinista ha estat més viu que el central. I encara a la primera part, Sissoko ha demanat penal quan encarava el porter. A la segona part, el Mallorca ha estat incapaç de fer cap ocasió.